El grup municipal d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres aposta per la gestió directa del servei d'autobusos. Aseguren que el ple extraordinari i monogràfic de dilluns servirà per aprovar l'inici de l'expedient del concurs i que el plec de condicions estarà definit just abans d'acabar el mandat. Per tant, l'adjudicació de la concessió, la més important perquè són 190 milions d'euros, quedarà en mans del futur govern local que en resulti de les eleccions de maig. Vaticinen que les empreses privades que concorrin es barallaran pel pastís del servei públic, judicialitzaran el procés i que al final l'adjudicació, la segona, es bloquejarà 2 o 3 anys més. El primer intent de treure concurs als busos data de 2013. Sabem que aquest concurs no s'adjudicarà. No s'adjudicarà en els 2 o 3 anys següents. Ho sabem. L'únic model viable que desencallaria la situació actual en la gestió directa ni s'estudia ni es planteja. Aquest ple extraordinari demostra dues coses molt clares. La primera és que l'equip de govern no li preocupa ni el servei d'autobusos ni li preocupa excessivament a aquestes alçades de la pel·lícula la ciutat. La seva preocupació és fer veure que ha fet alguna cosa. I ho fan tard, jo crec que això és molt evident que ho fan tard, i ho fan malament. I la segona és que aquest ple extraordinari creiem que demostra d'una forma molt, molt evident que el Partit Socialista veu que no governarà en el proper mandat. Esquerra creu que l'estudi que presenta l'equip de govern és bo, però que s'ha fet condicionat per les dades econòmiques d'una empresa privada. En canvi, assumint la gestió directa, s'estalviarien uns marges, diuen que revertirien en un model millor que l'actual, és a dir, octogonal, on es facilitarien els transbords entre línies. La formació també apunta que l'equip de govern ha negociat amb Ciutadans i PDeCAT l'aprovació de l'expedient, els dos únics partits que van votar en contra del pla de mobilitat.